Sí, la veritat que sí, molt content. Al final, tots els que estem al futbol base doncs, és amb el que somiem i pel que treballem dia a dia. I res, molt content. Ha sigut un partit complicat, però bueno, molt content i amb ganes de seguir treballant per poder tenir més oportunitats com aquesta. Bueno, al final, un partit per debutar és igual, com si neva, com si cau pedra, però sí, bueno, sabíem que hi havia la possibilitat de que plogués, la veritat que ha plogut més del que esperàvem i bueno, ha sigut un partit diferent, que hem hagut de jugar-ho d'una altra forma que estem acostumats, però bueno, són partits que també ens ajuden a créixer i bueno, molt content pel treball que hem fet. Bueno, a nivell de sentiment, doncs jo crec que no hi ha cap dubte que és un orgull i una felicitat immensa. I la clau jo crec que bueno, és el que m'han inculcat i el que inculquen a tot el futbol base, que és treballar dia a dia per anar pujant esgraons i mica en mica anar aconseguint els objectius que et proposes i al final si treballes i tens constància jo crec que les oportunitats arriben i llavors s'han d'aprofitar.